i pels homes tot un home, farcit de les virtuts més honorables. Sí, exactament, és un home farcit com un ninot. Què voleu dir, senyor? Però no vull casar ni ajuntar la meva ànima amb una disbauxada. Estimat senyor. Calleu, hipòcrita, us vull denunciar. Sí. Que l'engrillolin! Us puc donar notícia d'un matrimoni que s'acosta. Qui és el boig que es vol aliar amb el desfici? La mà dreta del vostre germà. Claudi, El mateix. el cavaller perfecte. Qui té barba és més que un jove, i qui no en té és menys que un home. I qui és més que un jove? No està fet venir. I qui és menys que un home? Jo no estic de parell. No m'hi casaria, encara que estigués dotada amb tot el que va perdre Adam abans del pecat original. La història es constant en tot, llevat de quan s'hi mesclen els oficis o els afers de l'amor. No ho sé. Si han dit la veritat sobre ella, aquestes mans les quinceran, però si li han tacat l'honor, em sentirà fins i tot el més orgullós de tots. La lentitud de la justícia. Hamlet, i... Shakespeare! Què? Com que ja tinc la intenció de casar-me, no tindré gens en compte tot allò que el món pugui dir-me en contra del matrimoni. Per tant, no us burleu mai del que jo n'he decidit en contra. Visca el casari!